290 euros per una visita d'urgència al metge, 900 per dia a una hospitalització o fins a 14.000 euros en casos de balconing. Aquestes són les quantitats que tots els britànics, residents o turistes a les Balears hauran d'abonar en cas de no disposar d'una assegurança mèdica a partir del 1 de novembre si el Brexit es fa efectiu. Des del Ministeri de Sanitat asseguren que hi haurà un acord. Lo que nos ha dicho el Ministerio es que existe la voluntad por parte del Gobierno británico y del Gobierno de España en mantener la situación tal como está ahora. Evidentemente no será tarjeta europea, pero tendremos que ver con qué tipo de tarjetas. A les Balears, prop d'un terç de les facturacions sanitàries a tercers, és a dir, a països estrangers, correspon a ciutadans britànics. De fet, des de gener fins a l'agost d'enguany ja s'han superat els 6 milions d'euros. El 2017 i el 2018 aquesta xifra va superar els 10 milions d'euros. También afecta mucho a los residentes británicos en Baleares, que son más de 15.000, y un tercio de ellos, más de 5.000, son mayores de 65 años, incluso pensionistas, hay más de unos 1.500 que son pensionistas, que también tienen acceso a los medicamentos. El pla del Consell Interterritorial de Salut a Madrid ja s'ha posat en marxa un comitè de seguiment per intentar pal·liar els possibles efectes de la sortida del Regne Unit de la Unió Europea.